Molt bé, anem allà. Bona tarda. Es comencem. Gràcies. Molt bé. Bona tarda. El temps ha estat una mica comprimit, eh? Però anem a treballar. Bona tarda. Perdó, vicepresident, és un plaer. Benvingut, és la segona vegada, no? Benvingut de nou a les nostres reunions. Moltes gràcies. La meva idea és que, simplificada un poco, un país es un gobierno y un presupuesto, ¿no? Esto, y yo creo que hoy tenemos un gobierno, tenemos al vicepresidente y tenemos un presupuesto. Yo creo que eso ocupará una parte, no lo sé, pero en todo caso también se lo preguntaremos. Pero sí que también le he pedido al vicepresidente, le he pedido un poco su visión. Sabéis, el año pasado nos dio como dirían los latinoamericanos, un pantallazo, ¿eh? Pero una visión un poco de cómo está viendo la globalidad, para después descender un poco a las cuestiones más del país, de Cataluña, y en particular, insisto, de lo que es una de sus responsabilidades en este momento, que son los presupuestos, y que trae realmente, nos trae un pen con los presupuestos. Vicepresident, moltes gràcies, insisteixo, i després quedem ja al col·loqui en tota la sala. Molt bé. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres. Per tant, moltes gràcies al Cercle d'Economia. Gràcies a tots els que esteu presents en aquesta hora, a vegades una mica incòmoda, una mica intempestiva de la tarda. Jo no recordo exactament què vaig explicar l'any passat, però atenent que l'Anton Costas deia que vaig començar per una reflexió general i després vaig anar cap al més concret, potser està bé que avui ho fem al revés, si us sembla bé. Comencem per coses més concretes i intentem anar al general, i si cal, que probablement caldrà, tornarem al concret o bé per intervenció meva o potser per les preguntes que em traslladareu. Dades sobre economia catalana. Algunes són conegudes, altres potser no tant, però en tot cas ens ajuden a situar-nos, diguem-ne. Tenim una economia que en termes macroeconòmics creix, que creix de forma prou notable, que en termes europeus, en termes d'Unió Europea i en termes d'Eurozona, creix de forma molt notable. L'any passat va créixer un 3,4%. La previsió del govern per aquest any és un creixement que ens sembla que és molt realista, molt assumible, que es situa al voltant del 2,9%. Potser anirà una mica més enllà, tant de bo vagi una mica més enllà. De fet, les dades del primer trimestre és un creixement del 0,8. Habitualment, el segon i el tercer trimestre es comporten millor que el primer trimestre. Si això fos així, la tendència seria anar una mica més enllà del 3%. Per tant, un creixement important. De fet, si hi ha llum a tota la sala, a mi també em sembla la mar de bé. Ho dic perquè el tècnic de llum no pateixi. Qualsevol de les versions és bona. Per tant, primer trimestre, 0,8%. Amb dades molt positives, per exemple, en l'àmbit del turisme, creixement interanual en el primer trimestre del 8,3%. Dades avançades de turisme per a l'estiu, també en expectatives altíssimes, probablement de rècord una altra vegada. Dades d'exportacions també ens tornen a situar en el camí d'un creixement potser no tan alt com el de l'any passat, però en tot cas un creixement també molt notable, per sobre del 4%, i per tant ens permetrà tornar a batre el rècord històric de les nostres exportacions. Una economia molt oberta en termes d'exportacions, amb una caiguda intensa de les importacions i per tant amb un saldo en la balança de béns i de serveis positiva. Aquesta tendència no només es manté, sinó que es reforça.
I a més també amb molt bones dades pel que fa a la inversió estrangera. L'any passat, darrere de les àrees metropolitanes de Londres i de Moscou i darrere d'Escòcia, la quarta economia amb més inversió estrangera, més de 5.500 milions d'inversió estrangera, va ser l'economia catalana. Dades d'inversió que, pel que sabem en aquests moments de l'any, també tendeixen a mantenir-se. Per tant, estem davant d'una economia que en termes macroeconòmics es comporta de forma molt, molt esperançadora. De fet, aquestes dades són interessants també des d'una perspectiva d'un dels grans reptes que té qualsevol economia en aquests moments. Les nostres economies, el conjunt de les economies del món occidental, del món desenvolupat, també moltes economies en vies de desenvolupament, s'enfronten a un doble repte profundament entrelligat. Reptes que són de magnitud històrica, perquè mai ens havien enfrontat a uns reptes d'aquestes dimensions. Són dos: el de l'oferta monetària, i expressat en termes molt, molt terrenals, molt planers, és fàcil d'explicar. Mai hi ha hagut tants dòlars com ara, mai hi ha hagut tants euros, mai tantes lliures esterlines, mai tants francs suïssos, mai tants iens, mai tants yuans. Per tant, estem davant d'un fenomen d'oferta monetària hiperlaxa, d'una hiperoferta monetària, que a més semblaria que la tendència és que s'ha de mantenir. Probablement, o amb tota certesa, molt més a Europa que als Estats Units. Els Estats Units va començar abans, va ser més contundent i va ser més constant amb el temps. Europa va tenir una arrencada forta. Recordeu en aquells dos quantitative easings de gener i de 1 de març de 2010, de 500.000 milions d'euros cadascú. Però després una llarga etapa de molta contenció, seguida d'una etapa, que és l'actual, en la que estem, de hiperoferta, 80.000 milions d'euros nous cada mes en el mercat, amb unes previsions per part del Banc Central Europeu de mantenir els estímuls monetaris de forma sostinguda en el temps, fins i tot en el cas de que hi hagués, que en aquests moments no hi és, un possible repunt de la inflació i, per tant, disposició, almenys aparent, i en aquest sentit, en general, l'experiència ens ensenya que Draghi manté els seus compromisos, disposició de mantenir-se en un terreny o d'entrar en un terreny d'interessos reals negatius, per tant, d'uns interessos propers al zero o fins i tot en alguns casos en negatiu, encara que la inflació repuntés, mantenir-se en uns tipus d'interès real negatius de forma sostinguda. Per tant, aquest és un dels grans reptes, una oferta monetària hiperexpansiva. L'altre, i molt associat en aquest, el del deute, el del deute públic. Deutes públics immensos, també en general sense antecedents històrics, diguem-ne. Estem davant de deutes públics de dimensions gegantines. En aquests moments, finançats de forma força còmoda, relativament còmoda o fins i tot molt còmoda, perquè els tipus d'interès del Banc Central Europeu estan en el 0% i perquè en molts casos les emissions de deute s'estan col·locant en tipus d'interès negatiu. I per tant, afrontar volums de deute enormes, però amb aquest comportament del cost del servei del deute, és en aquests moments, almenys aparentment, senzill. Amenaces davant d'això. Les amenaces davant d'això són prou conegudes i tenim antecedents molt clars i molt contundents. I com que són molt clars i són molt contundents, els hauríem de tenir probablement més present dels que els tenim present. Que és, estem davant de molts dels símptomes d'allò que la teoria econòmica i la història econòmica han anomenat una trampa del deute. És a dir, tipus d'interès molt baixos, tipus d'interès reals negatius, estímuls creixents a l'endeutament, fins que en algun moment es produeixi un increment dels tipus d'interès que en aquell moment tanqui aquesta trampa del deute. És cert que de moment sembla que estem relativament lluny d'aquesta situació, perquè
el darrer intent per part de la Reserva Federal Americana del desembre passat de repuntar els tipus va provocar tal situació d'estrès en els mercats i de preocupació en els mercats que la van retirar immediatament. Veurem què passa en el futur. És veritat que el llarg i el mitjà termini i el curt termini a vegades són difícils de definir. Veurem què passa i quina actitud tenim tots plegats davant d'això. Per tant, reptes importants. Com afrontem aquests reptes en termes també globals? Com es solucionen les crisis de deute? Com s'enfronten les crisis d'endeutament, com evidentment aquella en la que estem en aquests moments? Hi ha almenys un parell de vies tradicionals, gairebé no n'hi ha més, diguem-ne, i si algú vol que especulem sobre alguna via alternativa, ho fem en el torn de preguntes. Deia, dues importants. Una, que tinguem un creixement econòmic positiu en termes reals. I permeteu-me aquí que faci una breu nota a peu de pàgina, una breu parèntesi. Creixement econòmic en termes reals vol dir creixement econòmic superior als increments de dèficit que s'estan produint. Recordeu, l'estat espanyol, l'economia espanyola, l'any passat, en el millor dels últims 10 anys, dèficit en el 5% i creixement molt inferior. Per tant, un dèficit que en relació al GDP, en relació al PIB, continua creixent i continua fent gran la bombolla de l'endeutament, també en termes reals. Per tant, un repte molt rellevant, que l'economia creixi més de pressa que el dèficit, per omplir la bombolla del deute des de dins. Segon camí, segon repte. Aquesta és una intervenció que aparentment té molt de temps, però no en té tant, diguem-ne, perquè en tocarem moltes coses i per tant caldrien molts matisos. Per tant, no em jutgeu en funció del que dic ara, sinó en tot cas el que digui en el torn de respostes, perquè potser tindré temps de desenvolupar alguna cosa que us inquieti. Deia, una mica d'inflació. Ens convé una mica d'inflació. És veritat que la inflació pot ser un element econòmic de difícil gestió. Ho pot ser. Ho pot ser. Però la deflació sempre és un monstre de molt difícil gestió. La deflació sempre és un problema. Per petita que sigui, la deflació és una amenaça. Estem en un escenari en el qual estem, en el millor dels casos, en el llindar de la deflació i, en molts casos, en terreny deflacionari. Recordeu que les entitats financeres, per exemple, col·loquen el diner en el Banc Central Europeu a un tipus negatiu del menys 0,40%. Recordeu que portem uns quants mesos en moltes de les economies occidentals encadenant successives caigudes de preus. Per tant, en aquests moments ens convindria una mica d'inflació per allunyar-nos d'aquest monstre deflacionari, d'aquest monstre de la deflació, i també perquè una mica d'inflació contribuiria a que el nominal del PIB ajudés a desendeutar. No només el creixement del PIB en termes reals, que ha de ser la peça estructural important d'aquest procés, sinó també una mica d'ajuda a través no només del creixement real, sinó també del creixement en termes nominals. Necessitem desendeutar-nos i aquests són alguns dels camins per fer-ho. Hi ha algun aspecte positiu en l'economia catalana en aquest sentit? L'any passat, el creixement de la nostra economia, com deia al principi d'aquesta intervenció, va situar-se en el 3,4%. Aquest any, probablement en el 2,9%. Tant de bo una mica més enllà. El dèficit de l'administració pública més important a Catalunya, que és la Generalitat de Catalunya, es va situar en l'1,95%.
És veritat que després el Ministeri de Hacienda hi va afegir els one-off d'aquelles inversions público-privades que s'havien fet en anys anteriors a l'exercici i això va comportar que en termes ministeri el dèficit pugés fins al 2,7. Però, com que això no es repetirà, deixeu-me que em situï, encara que només sigui per un moment, en l'1,95. És evident que aquí el creixement real existeix. I això és molt important i és molt esperançador i s'ha de mantenir, perquè si no serà molt difícil d'afrontar el repte de l'endeutament que ens amenaça una mica en el conjunt de les economies occidentals. Com s'ha de mantenir? Què podem fer per mantenir-lo? Dèiem que en el principi de la intervenció que l'economia catalana té indicadors positius, en té de molt negatius, en té de molt negatius. En general, perquè l'esforç productiu de la nostra economia no té una transposició directa i immediata en les disponibilitats financeres de les nostres administracions públiques. Hi ha no només un gap en la quantitat, sinó que també hi ha un delay en el temps. Expressat en termes molt pragmàtics, el fet de que les bestretes es calculen sistemàticament a la baixa i que la liquidació de les bestretes es produeix al cap de 2 anys, habitualment al cap de 2 anys i 7 mesos, encara que és veritat que aquest any, per raons que no valoraré, però que es poden preguntar, doncs es va produir en una primera onada al cap de 2 anys i 3 mesos, una lleugera millora de 4 mesos. Però a les millores mai se'ls ha de dir que no, diguem-ne. Molt bé, per tant, tenim una dificultat enorme en la transposició del creixement de la nostra economia, del comportament positiu de la macro respecte a les disponibilitats pressupostàries de les nostres administracions públiques que actuen com a garants dels serveis públics fonamentals i, per tant, del benestar dels nostres conciutadans, de tots nosaltres, i també de les disponibilitats futures d'aquests ciutadans en termes d'igualtat d'oportunitats, d'ensenyament, d'universitats, d'innovació, de recerca, etcètera, etcètera. Per tant, el repte de qualsevol pressupost, en tot cas del que nosaltres hem presentat, i que òbviament ens agradaria molt que s'aprovés, un dels reptes és com fem front a les necessitats en termes de serveis socials de la nostra ciutadania, uns serveis socials que han patit molt en els anys previs, durant tots els anys de la crisi, i per primera vegada ens trobem en aquest sentit davant d'uns pressupostos que són expansius, en termes socials fortament expansius, amb un increment de 870 milions d'euros en partides socials, salut, ensenyament, serveis socials, etcètera, etcètera, però també que cuida tots aquells elements que han de servir per continuar ajudant en el procés de creixement econòmic, que impulsen el creixement de l'economia. Per exemple, amb el major desplegament de l'Institut Català de Finances, que a més de les seves disponibilitats financeres creixents, doncs forma part de l'Associació de Banca Pública Europea i de fet està en els organismes de direcció de la Banca Pública Europea, també en termes de promoció de l'ocupació amb un centenar de milions d'euros, també en termes d'impuls del nostre sector agroindustrial, del nostre sector agropecuario industrial, que és un dels que està tibant amb més força, amb 170 milions més d'euros que l'any passat per desplegament de regadius, per elements d'impuls en la comercialització de la producció, etcètera, etcètera, en els àmbits vinculats al comerç, a la indústria, etcètera, etcètera. Per què? Perquè el creixement econòmic en el present i el manteniment d'aquest creixement econòmic és un factor clau com a garantia de que no només són bons els pressupostos que ha aprovat el govern i que presentarà en el Parlament o que es votaran en el Parlament d'aquí 10 dies, sinó que continuaran sent bons en el futur. La garantia de que els pressupostos continuïn sent bons en el futur és tenir una activitat econòmica potent i, per tant, una capacitat productiva, una capacitat de recaptació que sigui rellevant i que continuï alimentant aquest procés.
Dèiem que la nostra economia presenta símptomes esperançadors, que té dades que són positives i d'altres que són molt, molt preocupants. N'apunto algunes. Si les nostres expectatives de creixement s'han fonamentat en el darrer any i continuen fonamentant-se en l'any corrent, en el procés de creixement del consum familiar i també en les exportacions, i aquí torno a fer un breu parèntesi, el consum familiar, el consum domèstic, creix, està creixent, és un factor clau en el procés de creixement de la nostra economia. No creix per un increment de les rendes, que no creixen. I aquí també això, sens dubte, ha de ser motiu de la nostra reflexió, sinó que creix fonamentalment pel procés de desendeutament, pel procés de desempalancament de les nostres empreses, de les nostres famílies, etc., etc., que augmenta la disponibilitat de renda en l'àmbit del consum. Dos, la nostra economia creix estirada, arrossegada pel bon comportament del sector exterior, singularment les exportacions i la inversió estrangera, que de fet arriba perquè hi ha bones expectatives de comportament econòmic, de creixement econòmic, d'exportacions, si no, no arribarien. Si no, no arribarien. La manera de mantenir això és garantir la competitivitat de la nostra economia. I és evident que la competitivitat de qualsevol economia, i també de la nostra, no es fonamenta exclusivament, de fet aquí la utilitat marginal és absolutament negativa, i per tant hauríem d'anar justament en la direcció contrària, en el paper dels costos laborals en l'estructura de costos global, sinó que el repte en aquests moments es concentra en el paper que en l'estructura de costos global tenen els costos energètics, els costos de transport, i en part també, encara, malgrat tot, i sé que aquest és un element que acostuma a generar una certa passió, especialment en determinats sectors, també d'alguns costos financers o dels costos financers. Costos energètics, paguem la factura elèctrica més cara del continent. Després de Malta i Xipre, paguem la factura elèctrica més cara. Jo pot ser que aquest exemple ja el posés l'any passat, però continua sent un exemple contundent i devastador. Hi ha empreses intensives en el consum elèctric que tanquen entorn de dia els mesos d'estiu a causa del cost abusiu del preu de l'electricitat. No m'extendré en les conseqüències perquè em sembla que són ben evidents. L'altre, cost de transport. Aquí hi ha elements que ens juguen a favor i d'altres que ens juguen francament en contra. I els que ens juguen en contra erosionen aquells que ens juguen a favor. I apunto un fet que em sembla que és prou conegut però que val la pena prestar-hi atenció. Necessitem un corredor ferroviari de mercaderies d'ample de via europeu. Tenim problemes reals i immediats en determinats sectors de la nostra economia que, d'altra banda, tradicionalment han funcionat molt bé i continuen funcionant bé en el present, com per exemple el sector químic en el Camp de Tarragona, a causa de la mancança d'aquest corredor d'ample de via europeu per a mercaderies. Això ens afecta a nosaltres i afecta també a d'altres àmbits que ens són molt propers, en molts sentits. Tenim elements que ens juguen a favor i que ens jugarien encara més a favor si tinguéssim resolt aquest. Per exemple, el cost dels flets de retorn, dels vaixells que venen des dels manufacturers asiàtics. Recordeu, perquè sempre es vol recordar, que el primer mercat manufacturer del món és l'Àsia Oriental i Meridional i el primer mercat consumidor del món és Europa. El flux comercial més important del món, doncs, és el que uneix aquests dos espais econòmics i travessa el Mediterrani. En general, els costos dels flets de retorn són
una enorme oportunidad, porque malauradamente los vaixells siempre tornen molt més buits de com han vingut. Es una oportunidad para nuestra industria exportadora. Apunto una dada més menor, almenys encara. El progressiu i sobretot segurament rellevant en el futur desplegament d'allò que el govern xinès anomena la nova ruta de la seda en forma de ferrocarril. Recordeu que aquí això es concentra en productes d'alt valor afegit o productes de ràpida caducitat, perquè és un transport més ràpid però més car que el transport marítim. El retorn es fa en buit. I per tant, és una possibilitat també per a les nostres exportacions. Per tant, hem de mantenir la competitivitat, hem de desenvolupar, hem de millorar la competitivitat de la nostra economia en tots aquests àmbits, perquè és fonamental pel bon comportament de la nostra economia en el futur i per tant també de les nostres expectatives fiscals i per tant de la capacitat de finançament dels nostres serveis socials bàsics i fonamentals. Ens en sortirem? La resposta és, jo estic segur que sí, que ens en sortirem. De fet, ho hem fet moltes vegades i en contextos molt difícils. I aquest actual és evident que té dificultats molt rellevants, però estem en condicions com a economia, com a societat i tant de bo també com a institucions de sortir-nos-en. I per tant aquest és el nostre compromís. Jo m'he mig compromès a ser breu en la meva intervenció inicial per donar més temps a l'Anton Costas a administrar les preguntes. Espero haver-ho acomplert. En tot cas, ho he acomplert molt més del que és habitual. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresident. A mí siempre me ha parecido una osadía, un atrevimiento realmente ser conseller de economía de una comunidad autónoma, ¿no? Porque tener que hacer presupuestos en el año 2016 con los ingresos que te liquidarán en el 2018 más 7 meses, tiene mérito. No sé si esto se explica en alguna facultad de economía, como se hace, o escuela de negocios, ¿no? Por lo tanto, te felicito. Pero ha habido una cosa, y dices, bueno, era este año, hiciste como un pequeño amago no de agradecer, pero sí de alegrarte que este año la liquidación ha sido N+2 más 3 meses. Eso ha tenido un cuarto, aclaro, un cuarto de la liquidación. Un cuarto de la liquidación. Eso ha tenido que ver un poco con las nuevas relaciones que el actual gobierno de la Generalitat ha abierto con el gobierno de Madrid, y en todo caso eso responde un poco a ese roce creciente que veo entre el vicepresidente y Cristóbal Montoro. ¿Es un cariño duradero ese o...? Como siempre, es un placer responder a esta pregunta. Es evidente que tenemos objetivos políticos situados en las antípodas, ¿no? Así tuve ocasión de explicarlo en una rueda de prensa en Moncloa después de una entrevista con la vicepresidenta del gobierno español. Por tanto, tenemos objetivos políticos no solo distintos, sino francamente contrapuestos. Ello es compatible con el hecho de tener unas relaciones que creo que todos tenemos la obligación de intentar que sean lo más, no solo educadas, sino, si es posible, también cordiales posibles. Esta cordialidad seguro que se fundamenta en diversas cuestiones. Una de ellas, por ejemplo, es en la capacidad de intentar ponerse de acuerdo en algunos criterios técnicos.
no políticos, pero sí técnicos. Me parece que siempre que tengamos la oportunidad de ponernos de acuerdo en algunas cuestiones de carácter técnico, pues es bueno que sea así. Y lo intentamos, intentamos que así sea, ¿no? Espero no revelar ningún secreto inconfesable. Pues, aquí estamos, estamos en la intimidad, ¿no? Y no hay medios de comunicación que nos sigan. Y, pero el otro día el ministro decía, en la reunión que tuvimos en el Foment del Treball, decía a los empresarios allí presentes, les decía, es que señalaba al secretario de Economía aquí presente, en primera fila, y también me señalaba a mí, decía, explicaba a los empresarios, es que me tienen rodeado, porque tienen convencido a todo mi ministerio, a todo el mundo. Y yo le decía, bueno, pues a ver si estábamos hablando de aquella famosa conversión de los créditos a corto en créditos a largo que llevamos arrastrando desde hace algunos meses, y decía, sí, sí, tienen razón, nos tienen convencidos, pero ya veremos. Bueno, todos esperamos que, bueno, al menos yo, esperamos que este ya veremos se convierta en una realidad cuanto antes mejor. No por ninguna situación de urgencia especial, pero sí porque, si estamos de acuerdo, pues es una lástima que el acuerdo no se concrete, ¿no? Y puesto que pronto habrá nuevas elecciones, como tal vez algunos de ustedes sepan, y puesto que puede ser que los resultados de estas elecciones presenten alguna incertidumbre, puede ser, y puede ser que la incertidumbre sea gestionada en términos parecidos a cómo se ha gestionado en los últimos meses, podría pasar. Toda incertidumbre que podamos sacarnos de encima en otros ámbitos siempre será bienvenida. Sí, sí, no, yo creo que buscarle el corazoncito al ministro, que lo debe tener, pues sí, claro. Pero cuando hablas ahora de que todos sabemos que próximamente habrá elecciones, ¿hablas de las españolas o de las catalanas? En este caso... En este caso, sin duda, de las españolas. Muchas gracias. Todos ustedes saben que no hay cap ningú tan contrari a anar fent eleccions cada dos por tres com nosaltres, eh? Per tant, si depèn de nosaltres, no serà. No serà. I també una... has hecho un poquito una referencia, una excursión de experto al tema de la deuda a nivel global. Esto, has hablado de alternativas a la deuda, te has quedado especialmente en inflación, pero cuando te escuchaba me preguntaba si realmente lo que estabas pensando es en la deuda catalana y en el FLA, y que haya buscar un poco alguna vía para reducir esa presión. No es solo Cataluña la que está en esta situación, no. Valencia. ¿Ves que la vía un poco de aliviar la deuda, no solo por la conversión que hablabas ahora, sino de reducción de ese nominal, es posible? O... Varias reflexiones sobre esta cuestión. Primera, la cuestión de la deuda no afecta solo a algunas comunidades autónomas, afecta a Portugal, a Italia, a Francia, a Bélgica, a Irlanda, a Estados Unidos, a Japón y a no sé cuántos países más del mundo. Y es una cuestión muy relevante, muy relevante. Por tanto, todo lo que podamos hacer para controlarla y para combatirla, yo creo que es bueno. Y el futuro deparará exactamente en qué condiciones y en qué términos se afronta desde una perspectiva global. Pero también es cierto que debemos afrontarla en la medida de lo posible, desde nuestras posibilidades y desde nuestro esfuerzo. En este sentido, un dato que yo creo que es muy, muy importante. La propuesta presupuestaria, que si el Parlamento lo tiene a bien, será aprobada, tal vez el 20 de julio, si ningún partido la lleva al Consejo de Garantías Estatutarias, con lo cual tal vez pasaríamos al mes de septiembre y así nos va. Pero
es la primera vez en todos los años de la crisis en la cual tendremos o tendríamos un crecimiento de las deudas en términos PIB propia del periodo precrisis. Es el menor crecimiento de la deuda en términos PIB de los últimos 11 años. También es importante. Yo entiendo que hay quien pueda pensar que la deuda es un dato económico o poco relevante o menos relevante que otros datos económicos. Y es posible que, al menos expresado en esta segunda versión, yo pueda estar de acuerdo con quien piense esto, pero también es evidente, y aquí hago otra nota a pie de página, en el debate entre la Reserva Federal de Estados Unidos y el ministro Schäuble respecto a la política de oferta monetaria durante el año 2010, después de los grandes quantitative easings, los dos grandes de enero y de marzo de 2010, y durante el 2011, fue un debate que en gran medida se desarrolló asociado a cuestiones de comportamiento de las pirámides demográficas. Y la posición de la Reserva Federal no era distinta de la de Schäuble, y la de Schäuble no era distinta de la Reserva Federal por cuestiones estrictamente de oferta monetaria, sino de la relación entre la oferta monetaria, la deuda y la demografía. Porque la demografía de Estados Unidos continúa cumpliendo una característica que ha sido tradicional a lo largo de muchas décadas e incluso de los últimos dos o tres siglos, de que cada nueva generación es más voluminosa, es más extensa que la generación precedente. Pero esto no es así en la mayor parte de los países europeos, tal vez tan solo con la excepción francesa. Y cuando las pirámides demográficas dejan de ser pirámides, y las generaciones nuevas son menos voluminosas, son menos extensas que las generaciones anteriores, la gestión de la deuda adquiere una nueva complejidad, que es que la deuda per cápita que asumirán nuestros hijos o nuestros nietos será superior a la deuda per cápita que nosotros estamos generando. Y no es una cuestión irrelevante en absoluto, al contrario. Y, por tanto, tenemos la obligación, de la que no deberíamos dimitir nunca, de ser plenamente conscientes de las consecuencias que tienen las decisiones que tomamos en el presente y que deberán pagar aquellos que vienen tras nosotros y que en estos momentos no tienen capacidad de decidir porque nosotros decidimos por ellos. Y espero que mi posición sobre la cuestión haya quedado clara. Molt bé. Tenim tres preguntes una mica sobre la mateixa qüestió de la deuda. Una dice, señor vicepresident, Moody's ja ens qualifica de BA3 amb perspectiva negativa. Si la CUP no dona suport als pressupostos, convocaran eleccions o cercaran una altra majoria? Otra persona dice, señor Junqueras, ¿nos debe llenar de orgullo que Moody's nos compare a Bangladesh cuando Bangladesh tiene una deuda superior a 320? Otra plantea también un poco lo mismo. Esto, por cierto, dice, gracias por no leer el discurso. Si la CUP no aprova els pressupostos, què farà el govern? És una... Però després hi ha moltes qüestions. Moltes més. Abans, sinó acerca de esto, los propios presupuestos en si. La fiscalidad, el gasto, esto es sobre deuda. D'acord. Vàries reflexions sobre aquesta qüestió. Un, el rating té sentit quan és un rating que es calcula sobre una administració pública que té control dels seus nivells de despesa i dels seus nivells d'ingressos. Quan es calcula respecte a una administració pública que només és responsable en termes reals dels seus nivells de despesa però no dels seus nivells d'ingressos, no té sentit. No té sentit jutjar una administració pública que només té el control en aquests moments efectiu del 5% dels seus ingressos.
que és el pes dels impostos propis i cedits totalment que té la Generalitat de Catalunya. Per això, la qualificació sempre fa referència al nivell de compromís que l'agència detecta per part, en aquest cas, del govern espanyol, qui és qui controla el 95% de l'esforç fiscal que realitzen els ciutadans de Catalunya. Perquè expressat en termes numèrics, això vol dir que té 19 vegades més responsabilitats sobre els ingressos que els que té la Generalitat de Catalunya. I seria bo que tothom en fos conscient i, per tant, fos conscient d'una conseqüència inevitable d'això que acabo de dir. I és que les reputacions estan entrelligades. I el govern espanyol n'hauria de ser conscient. I estic convençut que una part del govern espanyol, almenys, n'és perfectament conscient. Una altra qüestió al voltant d'això. Si la qualificació és comparable a la qualificació d'un país que té un 320% de deute respecte al seu PIB i nosaltres tenim un 35% de deute sobre el nostre PIB, per tant 10 vegades menys, és que alguna cosa falla en el criteri de qualificació. S'ha entès aquesta última reflexió? Totalment. Sí, eh? Si no la volvemos a repetir. Sí. Pero no. Sí, que va, claro. Que va. Esto, no, me voy del tú a usted. Sí, no pateixis. Esto, has conseguido llevar al Parlamento unos presupuestos que creo que son unos presupuestos pragmáticos, pero ¿estás en condiciones de poder asegurar que los aprobará el Parlamento? No estic en condicions d'assegurar-ho. És evident que és molt millor que s'aprovin, que no pas que no s'aprovin. De fet, aquells que no permetin aprovar-los, en la seva pluralitat sempre legítima i respectable, tots aquells que decideixin no aprovar-los, en el fons estaran decidint que hi hagin 870 milions menys destinats a retallar a la meitat les llistes d'espera de la primera visita hospitalària o a garantir més mestres en les escoles de màxima complexitat i estaran abocant el govern en aplicació del pressupost actualment vigent, que és el del 2015, a destinar una part rellevant d'aquests recursos, per exemple, al pagament del servei del deute, que aquest govern s'ha esforçat en controlar per poder destinar aquests diners a una millora dels serveis socials i a l'impuls de l'economia. Però això segur que tots aquells que en legítima responsabilitat de les seves decisions així actuaran, segur que en són perfectament conscients. I en tot cas, cabria la possibilitat de buscar alguna força parlamentària que en el que en ese caso pudiese dar apoyo a tus presupuestos? Nosaltres encantats de que... Jo sempre he dit que el somni de qualsevol responsable d'economia d'un govern és aprovar pressupostos per unanimitat. Per tant, escolti, si volen aprovar-los tots, com us poden imaginar, nosaltres no hi posarem cap mena d'impediment. No ho sé, nosaltres encantats de parlar-ne amb tothom, ens hem ofert reiteradament per poder resoldre dubtes, consideracions, per estudiar millores, incorporacions, el que sigui. Per tant, nosaltres encantats de parlar-ne. Si la resposta davant d'aquesta oferta és la presentació d'una esmena a la totalitat, doncs no sé si és la millor resposta possible a la mà estesa d'analitzar conjuntament els pressupostos. Sí, hay unas dos preguntas que van sobre el contenido del gasto de los presupuestos. Y dice, si no la leo en castellano, está en catalán, ¿eh? Dice, no es perverso que básicamente
en la búsqueda de los votos, todos los partidos se preocupen de mantener las pensiones y también los sueldos de los funcionarios, pero que ningún partido haya hecho ninguna propuesta, perdón, agresiva para solucionar el problema de las donas? ¿De las donas en quin sentit o de...? Supongo que es una mica la donas, mares, de... Vale. Bueno, no sé si interpreto bé la pregunta, però en tot cas, primer, fer front al pagament de les pensions és una qüestió de justícia, i és una qüestió de necessitat, i és una qüestió d'eficàcia, i per tant no és en cap cas quelcom sobrer, com potser s'interpreta de la pregunta que s'ha fet, diguem-ne, no? Una altra cosa, si podem afrontar el conjunt de les reptes socials que tenim plantejats per tal de fer una societat més justa i, per tant, també en la mesura que és més justa, una societat més compacta i més eficient, doncs encara molt millor. Vull dir, el sol fet de fer-la justa ja ho justificaria tot, però si a més això ens permet que sigui més eficient, molt millor. Al final, qualsevol societat, o almenys així ha estat durant molt de temps, qualsevol societat necessita, per tal de garantir el benestar de la seva gent, necessita creixement econòmic, necessita seguretat, necessita democràcia i necessita benestar. I, de fet, les dues conquestes més extraordinàries de la cultura occidental des que existeix com a tal han sigut la democràcia i l'estat del benestar, com a mecanismes de garantia no només d'unes millors condicions de vida dels seus ciutadans, sinó també com a mecanisme indispensable per garantir un creixement econòmic sostingut. També. No hi ha exemples, excepte el cas xinès actual, no hi ha exemples de creixements econòmics sostinguts en societats no democràtiques. Ni un. I molt probablement no és per casualitat. Per tant, aquesta reflexió sobre el vincle estret entre capacitat de creixement, distribució de la renda, justícia social, seguretat comuna, drets socials, igualtat d'oportunitats, capacitat de creixement futur, és indestriable, indestriable, indestriable. Hay también varias preguntas, como es lógico, sobre los presupuestos y el tema del IRPF, de subida o no. Una persona dice, leo textualmente, gano unos 200.000 euros al año, según usted soy rico. Tengo 5 hijos, pago IRPF del 56%, pago enseñanza concertada y seguro privado, de lo que me queda para gastar en consumo pago el 21% del IVA. Sigue pensando que soy rico, en todo caso. ¿Cree que justo que me suban ustedes el IRPF? Otra persona insiste en lo mismo. Vicepresidente, yo le diría, clar y catalá, ¿subimos o bajamos el IRPF? Porque el gallego aquí soy yo, lo de subir y bajar. Primera consideració, no és gaire rellevant el que jo pensi sobre si una persona que guanya 200.000 euros és rica o no. És una qüestió d'estricta matemàtica, diguem-ne. Està molt per sobre de la mitjana dels ingressos. La mitjana dels ingressos es situa en 24.000. Per tant, 200.000 no és... És una xifra que multiplica per 9 l'ingrés mitjà. Ja està. Ara... Tant de bo n'hi haguessin molts més, amb la qual cosa els ingressos mitjans serien molt més alts. Per tant, quants més millor. Si algú em diu, escolti, a vostè li agradaria que fos el 100% de la població? Escolti, no ho sé, si hem de signar-ho, si depèn de la meva... Ara mateix, no. Segona reflexió, i em sembla que sobre això no hi ha cap mena de dubte, i si hi ha algun dubte, l'aclariré ara mateix.
la posició d'Esquerra Republicana i la meva personalment, com a mínim des del 2013, període en el que gairebé sense excepció tothom s'apuntava als increments fiscals, inclosos aquells que ara diuen que hi estan més en contra, la nostra posició sempre va ser la de que hem de fer un esforç per treure pressió a les rendes mitjanes, al 90%, al 80% de les rendes d'aquest país. Sempre ha sigut aquesta la nostra posició, sempre. I de fet, el meu discurs en la Conferència Nacional d'Esquerra Republicana l'estiu del 2013 ja anava íntegrament o en gran mesura sobre aquesta qüestió: rebaixar la pressió en les rendes mitjanes del país. Llavors, diverses consideracions afegides a això, i també ho he explicat moltes vegades, però sempre és un plaer tornar a tenir l'oportunitat d'explicar-ho. No hi ha cap mesura fiscal que per ella mateixa sigui bona o dolenta. Les mesures fiscals són bones o dolentes en funció del context fiscal global i en funció del context econòmic en el qual ens trobem. I la utilitat marginal de les decisions de caràcter fiscal, com la utilitat marginal de qualsevol altra decisió en qualsevol altre àmbit, depèn de la intensitat en la qual s'utilitza. Per tant, quina és la nostra posició? Hem de treure pressió a la majoria de les rendes d'aquest país. Tenim gairebé el 90% de les rendes del país per sota de 36.000 euros. Per tant, se'ls ha de treure pressió. En aquest context, sí, però no sí perquè sí, sinó precisament, entre altres coses, entre moltes altres coses, no pas l'única, per allò que dèiem al començament durant la meva intervenció, perquè és un element que contribueix a augmentar la disponibilitat de renda i, per tant, la capacitat de consum de la majoria de les rendes i, per tant, contribueix a allunyar-nos, encara que només sigui una mica, del context deflacionari en el qual estem. És molt difícil no estar d'acord amb això que nosaltres defensem des del 2013. I quants més n'hi hagin que pensin en aquest sentit, millor. Millor. Nosaltres no tenim cap vocació de ser minoritaris. Al contrari. Tenim tota la vocació de ser quan més majoritaris sigui possible. Per tant, quanta més gent comparteixi aquest criteri que nosaltres explicitem i insistim des del 2013, molt millor, molt millor. I en tot cas, ara el repte és com som capaços de construir majories parlamentàries que ens permetin implementar-ho. Ja està. Aquest era el repte. I esperem, evidentment, esperem que aquestes majories hi siguin per prendre decisions com aquesta o les decisions que siguin oportunes, i també per garantir, el que volem és al final és aprovar pressupostos, no? També, per tant, necessitem majories que estabilitzin les decisions que pren el govern. I per sort o per desgràcia, i això dependrà de l'opinió de cadascú, en aquest cas el grup que composa el govern és un grup que no té majoria absoluta. Per tant, què necessitem? Que hi hagi algú que s'impliqui en aquestes preses de decisions. També en la presa de decisió són els pressupostos. No? Perquè és que si no, doncs, si no hi ha majoria no s'aprovaran. Per tant, quin és el repte? Construir majories per poder implementar totes aquestes coses que volem implementar. D'acord, vicepresident, però pugem o baixem a l'IRPF? Hòstia, és difícil. No, tornem-hi. La nostra posició, la d'Esquerra Republicana i la meva des del 2013, és que cal rebaixar la pressió a les rendes mitjanes, a les rendes del treball d'aquest país. I insisteixo, tenim el 90% de la nostra societat per sota dels 36.000 euros de base imponible. Se'ls ha de treure pressió en la mesura del possible. I si no és possible molt, doncs que sigui possible una mica. I si després és possible una mica més, doncs millor. I si és possible bastant, doncs millor bastant que una mica. Però al final és una qüestió de pragmatisme parlamentari. Jo ja sé que a vegades
algú preferiria no haver de guanyar-se aquestes majories parlamentàries, no? Perquè algú diria, no, pues facin ja, però com que no depèn de l'opinió d'aquest senyor d'aquí en concret, o en aquest cas del senyor Anton Costas, sinó que depèn d'una majoria parlamentària, nosaltres per què treballem? Per aconseguir que hi hagi una majoria parlamentària que permeti, en aquest cas, per exemple, aprovar pressupostos, no? I tantes altres coses que aquest país necessita, o que aquest país li convindria. Perfecte. I si no fos així, escolteu, què farem? Doncs administrar la realitat que tenim de la millor manera possible. Este pragmatisme me gusta, sí. Bueno, i escolti, perquè és que no queda altre remei, diguem-ne, no? Vull dir que, escolta, el sentit de la responsabilitat, què diu? Has de fer tot el possible en el context en el qual estiguis. Quan el context no depèn només de la teva opinió, sinó que depèn de l'opinió també d'altres, i això s'expressa en forma de majories parlamentàries, doncs ens agradarà més o ens agradarà menys, però el que haurem de fer és adaptar-nos a les majories, a les decisions que aquestes majories prenguin, i en el cas que aquestes majories prenguin la decisió de tombar la proposta pressupostària i mantenir-nos en el terreny de la pròrroga del 2015, doncs el que farem és administrar-ho de la millor manera possible, esclar. Y por último, hay una serie de preguntas que van, como es lógico, acerca de las relaciones entre Cataluña y Madrid, los dos gobiernos, y también un poco en la hoja de ruta, un poco sobre los 18 meses de la independencia. Los planteamientos son variados, no son coherentes en el sentido coincidentes unos con otros. En unos casos se dice, bueno, los avances de la economía catalana se han llevado a cabo dentro de España y de Europa. Es lógico referirse siempre tan negativamente a Madrid y al Estado español. ¿Cómo estaríamos fuera de la Unión Europea? Y en un sentido, el tema es el mismo, pero diferente. Esto dice el ministro Montoro, diu que sense Catalunya Espanya no creixeria, com fa, no? Com es pot fer perquè aquest creixement també beneficia Catalunya? I finalment aquesta pregunta, als 18 mesos, com estem? Molt bé. Pot ser que algú de vostès sigui capaç de trobar un europeista tan europeista com nosaltres. Però és impossible que algú de vostès trobi un europeista més europeista que nosaltres. Per tant, a la primera pregunta, escolti, nosaltres som europeistes, no només som europeistes, sinó que som defensors d'una Europa federal, d'una Europa amb unes institucions comunes més fortes, d'una Europa que no només tingui una moneda única, sinó que tingui també un tresor únic que permeti sustentar de forma eficaç les seves decisions en àmbit de política monetària, i perquè tingui un tresor únic ha de tenir almenys un dels grans impostos compartit. Per exemple, l'impost de societats. Per posar un exemple. Hi ha altres exemples possibles, eh? Per tant, el que sigui. Però nosaltres som partidaris d'una Europa més unida, d'una Europa més forta, d'una Europa amb més eines, i això ha estat així des de sempre. És evident que jo sóc independentista. Sí, si algú no ho havia notat, doncs els hi confirmo. Poden sortir de dubtes. Ara, també és evident que jo i Esquerra Republicana som independentistes respecte a l'Estat espanyol, i que quan siguem independents, òbviament deixarem de ser independentistes. No? En canvi, la nostra condició de federalistes europeus no caducarà, no té data de caducitat. Ja està. Per tant, ho expressaré d'una altra manera. Si en llengües llatines es distingeix entre el verb ser i el verb estar, en llengües germàniques no. Ser i estar és una sola cosa. En llengües llatines ser i estar són dues coses diferents. El verb ser implica una condició permanent, i el verb estar indica una condició temporal. Per tant, expressat en aquests termes, estem independentistes, som europeistes. Vicepresidente, siempre es
Un placer. Espero que serveixi l'exemple lingüístic, diguem-ne. Siempre es un placer escucharte con ese lenguaje sutil y a la vez pragmático, ¿no? Un dia... Escolteu, un dia que tinguem ocasió de trobar-nos, podem desenvolupar qüestions d'aquest tipus, eh? Ja... sobre lingüística comparada. Està molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Fins a l'any que ve. Perfecte, gràcies. Como me decía el socio que conoce digital, la ventaja de Oriol Cuño es que es un independentista de toda la vida. Yeah. Y por lo tanto, tampoco hay una surgencia, dice, pero es independentista, yeah. Está claro. Y dice, en otros casos, yeah.